Ràdio Ciutat de Badalona. I avui hem de parlar d'aquesta manca de pluges, i és que en aquestes últimes hores tots hem estat pendents dels incendis que han afectat també l'Alt Empordà, i aquesta és una tònica que ja fa dies que es ve repetint i tots estem una mica alarmats perquè és el que pot passar en els pròxims mesos si no plou. Des del servei, per exemple, dels bombers de la Generalitat ja han alertat que estem per aquest estiu i no en són els únics. Hi ha plans activats per sequera a tort i a dret i sembla que s'hauran de mantenir durant una bona temporada de temps. Avui ens acompanya el meteoròleg Miquel Bernis. Què tal? Molt bon dia. Bon dia. I parlem de sequera, perquè es va agreujant. De fet, avui podem aprofitar l'ocasió per parlar també de quanta aigua consumim a casa, de què podem fer-ne també nosaltres per fer un ús responsable i mirar de consumir-ne menys. Sí, parlem de sequera més en aquest aspecte de les reserves d'aigua que ens queden i de com seran els pròxims mesos en tot cas. Passen les setmanes, el forat de la sequera, com deies, es va fent cada cop més gros. Sortim d'un març que ha sigut extremadament sec i estem en vies d'acabar un abril que també està sent una total decepció en aquest sentit. Probablement acabarà sent també un dels més secs des que hi ha dades. En el nostre clima se sol dir que hi ha com dues finestres d'oportunitat, no?, pel que fa a pluges. Una és la primavera, que va del març més o menys a mitjans de juny, podríem dir que és un moment en el qual sol haver-hi precipitacions. Hi ha una altra que és la tardor. Per tant, ara mateix estaríem en un moment d'aquests en els quals hauríem d'anar tenint diverses tongades de pluja, com a mínim, i precipitació que no ens està arribant i que, doncs, si es tanca aquesta finestra d'oportunitat a mitjans de juny i anem cap a juliol i agost, llavors ja és bastant menys probable que tinguem pluges. L'any passat, al març, per exemple, va ser molt plujós, va ser l'última vegada que vam tenir els pantans, que es van omplir una mica els pantans. Aquest any les precipitacions en el conjunt de Catalunya no han arribat a ser ni un 8% de les que van caure el 2022. I compta amb aquestes dades de Badalona. Des del setembre de l'any passat han caigut només 103 litres per metre quadrat, en gairebé 8 mesos, cap dels quals és d'estiu, només han caigut 103 litres per metre quadrat. Només al març de l'any passat van caure 112, per fer-se la idea. És a dir, que en un sol mes, al març de l'any passat, que tampoc no el recordem com extremadament plujós, doncs va ploure més que del que ha plogut en els últims 8 mesos. Déu-n'hi-do. El nivell dels embassaments va baixant, ja està per sota del 26%. Si no plou aviat, anem de cap a un estiu complicat, com parlàvem amb els incendis, però també amb possibles restriccions, possibilitat que hi hagi fins i tot talls o mesures com la reducció de la pressió de l'aigua. I en aquest context, doncs, és lògic que ens preguntem una mica com estem pel que fa a consum d'aigua i com ho tenim tots plegats. Es va parlar que aquest podia ser un mes d'abril plujós, però al final aquestes previsions no s'han complert. No, es parla en aquests casos molt de les previsions per setmanes, dels models de previsió, les anomalies previstes per setmanes, però la veritat és que en el nostre context, al Mediterrani, no ens funcionen gaire bé aquestes previsions i sempre s'han d'agafar bastant amb pinces, tant quan es diu per una banda com per l'altra. Uh-huh. I de moment, cap al tram final de l'abril, poca cosa, hem d'esperar, és a dir, que hauríem de començar ja a parlar del maig per veure si podríem tenir algunes precipitacions o no, però de moment poca cosa optimista i tenim els mapes. Doncs anem a veure què podem fer nosaltres. Comencem pel consum mitjà. Quanta aigua gastem? A nivell domèstic estem parlant, A Catalunya el consum mitjà d'aigua se situa en 114 litres per persona i dia. A Badalona és una mica més baix, se situa al voltant dels 102 litres, fins i tot és més baix que el de Barcelona, que són uns 106. Això probablement té a veure, doncs, amb el tipus de construcció, ja que en una casa amb jardí es gasta molta més aigua que en un pis. En una casa unifamiliar el consum s'acosta als 200 litres per persona i dia. Gairebé un 30% del consum d'aigua a les conques internes de Catalunya és d'ús domèstic. Dono aquesta dada perquè crec que hi ha gent que té la idea que la majoria d'aigua que es gasta és per agricultura. És veritat que un volum molt important de l'aigua és per agricultura, però és més, aquestes dades són molt més fortes a nivell de Conca de l'Ebre. A les conques internes, que és on viu el 90% de la població, un 30% del consum d'aigua que es fa és en l'àmbit domèstic. Llavors, anem a coses pràctiques. Com podem saber quin és el nostre consum d'aigua per persona i dia? Doncs és molt fàcil. Agafeu una factura d'aigua, la que tingueu per casa. A la baix, a l'esquerra, hi ha un requadre que diu consum total. Aquesta dada està en metres cúbics. Per passar-la a litres s'ha de multiplicar per 1.000. Per tant, per saber els litres que hem consumit en una factura, hem de multiplicar aquest nombre de metres cúbics per 1.000. Després hem de comptar els dies d'aquella facturació, perquè no és un període regular normalment. Uh-huh. Acostumen a ser no un o dos mesos exactes, sinó 50, 55 dies. Hem de buscar això. En aquest cas, l'última meva factura eren, per exemple, 10 metres cúbics d'aigua de consum, 56 dies. Val? Doncs llavors, amb això, resumint, l'operació final que hem de fer
és multiplicar aquest número de consum total per 1.000, dividir pel nombre de dies i pel nombre de gent que viu en aquell habitatge, que som a casa. En aquest cas, doncs en el meu càlcul em sortia 89 litres per persona i dia. Encara més per sota de la mitjana. Sí, en aquest cas sí. Suposo que també depèn de la factura i de l'època de l'any, però en aquest cas sí. Què podem fer per estalviar d'aigua? Doncs diverses coses que podem fer així a nivell pràctic i domèstic. Posar airejadors a les aixetes. Per qui no sàpiga què és això, doncs són aquesta mena de petites rosques que es cargolen sota de l'aixeta, que es venen... I barregen aigua i aire, correcte, no? Correcte, que es venen a les ferreteries i que ajuden a consumir fins a un 50% menys d'aigua. Fins i tot hi ha algunes que ara mateix, en llocs d'aquesta ferreteria, que tenen com una mica com de manguera, és a dir, que potser serveix fins i tot per estilitzar una mica la cuina i posar i fer arribar més als racons de la pica. Sí, i per rentar també, clar, per rentar gadgets, que a vegades és difícil, amb el rajolí aquell, i exacte, pots modular també, exacte, la teva aixeta. Després, arreglar les aixetes que gotegin. Això és de sentit comú també, però cal tenir en compte que una aixeta que goteja perd fins a 1.000 litres d'aigua al mes. Per tant, és important tenir en compte aquestes coses. Reduir la capacitat de cisterna del vàter. Hi ha molta gent que ja té a hores d'ara aquest doble, el doble botó de descàrrega, però hi ha gent que no. I un truc senzill per disminuir una mica la capacitat d'aigua de cada descàrrega de la cisterna del vàter és posar algun bloc sòlid que ocupi volum a dintre. Per exemple, una ampolla d'aigua amb sorra a dintre fa que cada cop que s'ompli el dipòsit ho faci amb menys litres i, per tant, en cada cop que anem a l'aigua, doncs, gastem una mica menys d'aigua. Coses també molt pràctiques que hem dit moltes vegades, però no fer servir el vàter com a paperera, no llançar alguna cosa i tirar la cadena com a paperera, perquè, òbviament, és un gran malbaratament. Rentadores sempre plenes. I després hi ha un altre tema molt interessant que tenim molt poc abordat. Rentadores i rentavaixelles, deixa'm afegir el rentavaixelles. També, rentavaixelles també. I tenir en compte que hi ha molta gent també que és veritat que el rentavaixelles consumeix menys aigua, segons sembla, que rentar els plats a mà, però després hi ha gent que es posa a esbaldir. Que fa les dues coses, no? Els deixa gairebé nets abans d'entrar a dins i gasta un tou d'aigua, llavors es posa a dintre gairebé nets, això tampoc no ens ajuda. No té gaire sentit. Després, aprofitament de les aigües grises, això és molt interessant i ho tenim molt poc abordat en el nostre país. Les aigües grises són totes aquelles que hem fet servir a casa, però que no són aigües fecals, no són aigües del lavabo. És a dir, les aigües que ens hem dutxat, per exemple, la de la cuina, la de la rentadora, rentavaixelles, tota aquesta aigua pot tenir un segon ús a la cisterna del vàter. Això em porta a una altra pregunta: quin consum d'aigua suposa cadascuna de les coses que fem a casa, no? És a dir, què és amb el que gastem més aigua? Clar, podríem reaprofitar aquestes aigües grises, però aquí ja caldria una feina d'instal·lació. Clar, aquest és el tema. Hi ha una feina d'instal·lació que ens caldria a l'hora de... que ho hem de tenir en compte més a llarg termini, si un dia fem reformes o si fem alguna cosa, però sí que hi ha alguns trucs a nivell domèstic més bàsic que podem fer servir ja a hores d'ara. Per exemple, quan ens dutxem, sobretot aquesta primera aigua que és freda i que està... esperem que s'escalfi, posem una galleda a sota, anem omplint aquesta galleda i és veritat que és una galleda. I després regues les plantes. Regues les plantes o la tires a l'àvol, que sigui, la reutilitzes i la fas servir una altra vegada, no? És a dir, que hi ha alguns recursos, independentment de fer reformes, com per intentar millorar doncs tot això. Dèiem, amb què gastem més aigua cada dia? Doncs, segons dades de l'ACA, rentant-nos les mans, hi ha una finestra, òbviament, un ventall, perquè depenent de l'ús que en fem, però gastaríem entre 2 i 18 litres d'aigua. Rentant-nos els dents també entre 2 i 12 litres. Omplir la banyera suposa entre 200 i 300 litres. Fixeu-vos que hem dit que consum diari està al voltant dels 100 i pico, per tant, una banyera suposa gairebé el consum per persona de 2 dies o més, fins i tot. Dutxant-nos entre 60 i 90 litres. També fixeu-vos que és una part important del consum d'aigua diari que tenim, el fet de dutxar-nos. Una rentadora entre 30 i 80 litres, el rentavaixelles entre 18 i 30, això que, com comentàvem, si no ens dediquem a esbaldir doncs molt els plats abans. Rentant els plats a mà entre 15 i 30 també tampoc seria molt diferent. Buidar la cisterna del vàter entre 6 i 10. Aigua de la cuina i per beure 10 litres més o menys al dia. Netejar la casa uns 10 litres també al dia. Rentar el cotxe amb manguera uns 400 litres, això s'ha d'evitar també. És més útil i més sostenible en aquest cas, o es consumeix menys aigua, fins i tot en les tones de rentat, bastant menys que no pas rentant el cotxe fent-ho a casa. I si tinguéssim un jardí de 100 metres quadrats, doncs regar-lo també consumiria uns 400 litres d'aigua. Que de fet ara ja no podríem, no? Estem veient també aquests dies a Badalona com s'estan... De fet, la regidora de Medi Ambient, Rosa Trenada, ens explicava ara la setmana passada que més de la meitat de les zones verdes de Badalona no s'estan podent regar perquè no hi ha la instal·lació adient per fer-ho amb aigua freàtica, que és la que ara mateix està permesa. Per tant,
És possible que aquest estiu ens trobem que no hi hagi aigua a les dutxes de la platja. De fet, el decret que ara mateix s'està implementant a la ciutat així ho diu, com tampoc veiem de color verda aquesta gespa que està a moltes zones de la ciutat i que es podria acabar morint si les coses no canvien, si no plou. Sí, si no es rega, crec que la normativa especifica que ha de ser aigua o reutilitzada, regenerada o algun tipus de cosa d'aquest tipus, però si no s'està a punt per aquestes coses, doncs sí que és complicat. Si no es rega amb gota a gota o a mà, que és el que diu la normativa, I amb algun consell més, ja per anar acabant, recollir aigua pluvial, per exemple, si teniu jardí en aquest cas i regueu habitualment, també és interessant crear alguna mena de dipòsit d'aigua pluvial que us permeti regar amb aquesta aigua de la pluja. En botigues de bricolatge i ferreteries hi ha diferents sistemes avui en dia que fins i tot són bonics i queden mínimament bé el jardí i permeten acumular aquesta aigua. I el que comentàvem, ja a més llarg termini, si feu alguna reforma o al pis, doncs plantegeu-vos d'alguna manera aprofitar aigües grises. No només es pot fer a les cases, això també hi ha sistemes que permeten fer baixar l'aigua de la pica del lavabo cap a la cisterna del vàter, per exemple, a nivell d'un pis, això es pot fer també, i si feu alguna reforma, doncs tingueu en compte. En definitiva, que ens ho podem prendre gairebé com un joc, no? com un challenge, i que estan tant de moda ara a les xarxes socials, doncs intentar mirar-nos quin és el consum d'aigua que tenim a hores d'ara en l'última factura i veure si en la següent factura el podem rebaixar entre tots i intentar allargar una mica aquesta aigua que ens queda en reserves. Un bon campionat per fer casa, eh? El d'anar reduint el consum i així, mira, també reduirem la factura. I tant. I l'ús de l'aigua. Moltes gràcies, Miquel Bernis, que vagi molt bé. Bon dia. I bona pluja, si és que arriba. Aviam. Adéu. Adéu.